Notícies de GURB. Segons Eduardo Mendoza i la seva icònica novel·la, Sense notícies de GURB, GURB és un extraterrestre. A la vida real, GURB és un poble ubicat a la Plana de Vic, en ple cor d'Osona, i sempre hi ha notícies per compartir. Al novembre de 2023, ara fa un any, les escoles de GURB van celebrar el seu centenari. Per tal de commemorar l'efemèride i coincidint amb la festa major, que a GURB se celebra el 30 de novembre, es va decidir que els nens i nenes de les escoles s'encarregarien de fer el pregó. Vaig tenir l'honor de ser designada com a presentadora de l'acte per l'alcalde de GURB, Josep Casasses, i la regidora de Cultura i Festes, Montse Paradera. Amb l'objectiu de preparar el guió, vaig començar a investigar sobre el passat de les escoles i vaig descobrir un munt de curiositats. Captivada per totes les petites grans anècdotes que havia llegit, l'acte del pregó es va acabar convertint en una autèntica màquina del temps, amb les paraules dels infants actuals de les escoles de GURB destacant en el lloc d'honor. Finalitzant l'acte, el record de tots els testimonis que en algun moment havien passat per les escoles de GURB em van seguir acompanyant durant setmanes, negant-se a ser oblidats. Ells i 3 preguntes. Quants centenars de milers de vides han poblat un mateix territori al llarg dels segles? Quants centenars de milers de noms, que un dia van ser persones de carn i ossos, com tu i com jo, han quedat oblidats sota les arenes del temps? Seria possible tornar-los a la vida, ni que fos tan sols per un instant? Aquí és on va emergir el poder de la ficció. I si de reviure el passat es tractava, quin millor escenari que el castell de GURB, que un terratrèmol va destruir el 1373, però l'eco del qual encara perviu 7 segles més tard, en el nom del turó que presideix el nostre poble? Participa en el Verkame i ajuda'm a fer-ne difusió. Entre tots aconseguirem que la novel·la sigui una realitat.